Que sortim en punt, no? Em representa? Sí. Hay 17, suerte. Gràcies. Canta molts sons, però no he dit res. Vale, 10. Vale. 9. 5, 4, 3, 2, 1, som-hi. 30, dreta 5 menys, per esquerra 3. Obre, dreta 6, tope, aguantar, 100. Frena, esquerra 6 menys, ample, per. Dreta 5, llarga, rodona, quedar-se fora, 20. Resentet i dreta 6, tope, situa 100. Molt bé, tio. Ojo, frena, esquerra 4, rodona, es tanca i llença'l. 50, situa. Epa. Dreta 3, rodona, es tanca, llença'l. 20. Dreta 6, tope fora. I, ojo, frena, sobre resentet, per dreta 5 fora, tanca 4. Contra, esquerra 6, menys fora, frenant. Per, esquerra 2, rodona, llença'l. Per, dreta 8 curta, tope fora, acaba, dreta 6 més fora, i ojo frena molt, 30, dreta 2, rodona, llença-la, aguantar. Per, esquerra 3, menys no fora, 20. Esquerra 4, llença'l, i esquerra 2, rodona, llença'l. Contra, dreta 2, menys rodona, llença'l. Esquerra 4, menys parat, final. Collons, quina feinada, va parir. Això és raro, tio. Hola, buenas. Hola. Sí que és raro, eh? Bueno, també és el Li falta xitxa, eh? Sí. Clar, no vull fer primerassos, tio. No. Tranqui, ja pujo. Dale, nene. Va. 15. Falten 100 cavallets, però bueno, està bé, tio. 10. 5, 4, 3, 2, 1, som-hi. 30, dreta 5 menys, per, esquerra 3, obre, dreta 6, tope, aguantar, 100. Frena, esquerra 6 menys, ample, per, dreta 5, llarga, rodona, quedar-se fora. 20. Morreja. Resentet, dreta 6, tope, situa 100. Dreta 6, tope 100. Ojo, frena, esquerra 4, rodona, es tanca, llença'l. 50, situa. Bona. Dreta 3, rodona, es tanca, llença'l. 20. Oh, bona. És bona. Dreta 6, tope fora. I ojo, frena, sobre resentet, per dreta 5, fora, tanca 4. Contra, esquerra 6, menys fora, frenant, esquerra 2, rodona, llença'l. Molt bona. Dreta 8, curta, tope fora, que bona, tio. Acaba, dreta 6 més fora. I ojo, frena molt, 30, dreta 2, rodona, llença'l, aguantar. Per, esquerra 3, menys no fora, 20. Esquerra 4, llença'l. I, esquerra 2, rodona, llença'l. Contra, dreta 2, menys rodona, llença'l, 20. Esquerra 4, menys parat. Hosti, que els atropellem. Me cago en Déu, els atropellem. Cap allà. Tia puta. Ja no just, eh? Això, me cago en Déu, gas aquí, hòstia. Demà pel cul. Que sí, és el que vol la gent. Mira, aquest està espantat, eh? Aquest està espantat. Ja està, nos hemos calmado, ja. Aquests al final s'han cagat, eh? Ja t'ho dic. Em falten 150 cavalls, no! Me quedo yo con el carne. Perfecto, gracias. Venga, hasta mañana.